Bon dia a tothom. Gràcies per la vostra assistència. En nom del Col·legi de Metges de Barcelona, que és qui hostatja aquesta jornada, us vull donar la benvinguda. Espero que sigui una jornada profitosa, sobretot que plena de contingut, només veient els conferenciants. Per mi, personalment, també és un motiu de satisfacció que organitzem aquest tipus de jornades. De fet, parlem moltes vegades, al Col·legi de Metges moltes vegades parlem de les malalties lligades a l'envelliment, la cronicitat, i a vegades ens oblidem més de què és el que hem de fer precisament perquè evitem caure malalts o retardem la malaltia al màxim. I de fet les polítiques de futur, i de fet ja ho estan fent ara, inclús la pròpia intervenció dels metges, estan precisament en fer activitats o desenvolupar una activitat, no seria, accions per fer que la gent emmalalteixi menys i puguem no només gaudir d'una esperança de vida alta, sinó que a més una esperança lliure de discapacitat, que sabeu que aquest és un dels grans reptes que té el nostre país. Som dels països del nostre entorn amb l'esperança de vida més alta, però en canvi encara ens falta guanyar un repte per continuar liderant els àmbits de la cronicitat, aconseguir que tinguem un envelliment lliure de discapacitat, de limitacions. Sortosament som víctimes, si em permeteu, de l'èxit no només de les polítiques sanitàries que ha fet el món occidental, sinó de tot el que ha estat des de la cloració de l'aigua, la higienització, les vacunes, i després tots els tractaments que han fet possible que malalties que abans eren impensables de poder-se curar, doncs no és que es curin, però passem a una situació de cronicitat. Però també des de la cronicitat sabem i tenim evidència que les persones que pateixen aquest tipus d'afeccions, si estan actives, estan molt millor i també millora la seva qualitat i la seva esperança de vida. Parlar d'envelliment actiu i saludable em sembla que és molt saludable, que des del Col·legi de Metges que no només tractem malalties, sinó que intentem ajudar que les persones puguin viure d'una manera més autònoma, més solidària, més equilibrada. Deia el Congrés de Perpinyà de l'any 76, més joiosa, no sé si la paraula és escaient, en aquell moment semblava que era escaient, era una avançada del que volia dir atendre la salut, però en tot cas sí que entenem que va molt més enllà de només tractar malalties i té a veure amb l'equilibri psicoemocional que les persones han de tenir i per tant vol dir que estar actiu tant des del punt de vista físic com des del punt de vista psíquic com des del punt de vista relacional. La sociabilització, tots sabem que amb els anys moltes vegades l'aïllament és un dels grans problemes que tenim plantejats. No fa pas massa setmanes em va tocar precisament participar en nom del col·legi en unes jornades que organitzava l'Ajuntament sobre com la tecnologia podria servir aplicada en l'àmbit de la ciutat de Barcelona per combatre les situacions d'aïllament que existeixen. Bé, són molts reptes a parlar, no crec que doni per tota la jornada, però en tot cas el que sí que us vull traslladar és el compromís tant meu com de la Junta del Col·legi. Ja ho era abans, perquè de fet, fixeu-se que un dels conferenciants o el conferenciant final és precisament l'expresident d'aquesta casa, el doctor Vilardell, i que fa molts anys que venim defensant uns i els altres la necessitat de que s'enfoqui tant des del punt de vista de política sanitària, sinó de política social i en general de la política que ha de fer els governs, d'estimular tot el que és l'envelliment actiu, la participació i sobretot la implicació de totes les persones en la vida del nostre país. I bé, només voldria donar les gràcies a la Fundació Salesa per la iniciativa, per haver pensat que el col·legi podia hostatjar
aquesta jornada i donar també gràcies a l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas a la comissionada de l'alcaldia, per haver vingut a donar suport també en la mateixa. I aquí li passo, senyora Roset, la paraula perquè ens pugui dirigir